Bona nit a tots i a totes. Anem a començar, senyores i senyors, amb l'acte de benvinguda que vam fer als 10 anys de jornades. Moltes gràcies, Joana. Home, tinc de Joana. Jo m'he desaparegut. Ah, hola, Joana. Moltes gràcies, Joana, per comptar amb nosaltres per a fer aquest repàs dels 10 anys de les jornades de Lletres Ebrenques, ja que la gent de CREA portem 5 anys ja també vinculats a les jornades i bé, podem fer de presentadors, penseu, no? És un punt com més gran. Perdona, eh? Hola, perdona. Hola, què tal? Escolta, el que presentava era jo. Joana, no entenc res. Però és que m'he de vestir-hi de boda. Vaig a que sortiria jo. Perdona, que em sembla per un clar. Però si s'estigui... Com aclarim això? A veure, jo sóc el presentador. Sóc aquí, sóc el presentador, no? Escolteu, però des d'ara són 10 anys, feina pels gors i... No, no va. Doncs vinga, farem els dos. Però tu, allí. Sí, jo sí. Sí. Va. Però tu ens parlaré, eh? Sí, sí, perquè si no me tallaràs com és com s'aixenar... Ja va, sí, sí. D'acord, doncs començo jo, no? Començo jo, me dices que començo. De fet, encara que jo, bueno, els dos, fem de presentadors, tots i totes els que esteu aquí sou partíceps. Tots mereixeu estar aquí, perquè no gràcies només als escriptors que estan, sinó a tots vosaltres, als públics, als participants, són possibles aquests 10 anys de jornades. 10 anys que ens han plenat de joia. Bé, doncs, comencem amb els 10 anys de jornades. Any 2006. Comença la prehistòria de les jornades. De fet, no es deien ni jornades, sinó que es tractava d'una trobada d'autors. Aquell primer any i el següent van tenir la col·laboració fent de presentador d'Albert Pujol, director de Literàrium de l'important Fira del Llibre de Móra d'Ebre, que rebria el primer premi al mèrit de les Lletres Ebrenques. Per això, encara ha d'arribar. Estem al 2006. I m'agradaria si Albert està per aquí. Albert? No, no el tenim. No el tenim? No ha vingut al final? Mira, no el tenim. Aquell any també hi estaven els membres del Club de Lectura Cafè Tertulià, que ja porten 14 anys en funcionament, amb Pepita Moreno, que també la tenim per aquí, o no, la Pepita Moreno? Tampoc. Que ve del mig que som, segur que estarà Roser Palomar, eh? Nuri Costes, que Nuri Costes sí que sé que està. On estàs, Nuri? Aixecada, dona, un fort aplaudiment, vinga! Bon Àngel, està? Com se fan? Susana, Imma i Xaro, que també estan per aquí. No esteu? Ah, molt bé. Molt bé. Així m'agrada. Bueno, pues, 2007, no? Parla tu. Pensé que el 2006 també vam comptar amb la presència d'Andreu Carranza. No me digues? Sí, home. Pues abans estava per allà, però no està. On està Andreu Carranza? Que lluny d'anar. Adéu! Ei! Hola! Hola! També hem passat amb Menoller, o el mestre de la Regés. Cal anar també, que vam comptar amb el suport de la regidora de Cultura d'aquella època, Marga Magí. Sí, sí. Qui també estava, no? Marga? Doncs aplaudiment per Marga. No, i tu. Un aplaudiment per Marga. 2007, ara sí, 2007. El 2007 fou la segona trobada dels escriptors de les Terres de l'Ebre. I la vam tenir una de les primeres actuacions musicals a càrrec de Jesús Fuster. Aquell any vam poder comptar amb la participació i col·laboració de Montse Soriano, de Rafael Durán o de Marc Parricello, persones que han estat molt vinculades a les jornades. Així que no sé si estan o no, però si estan, que s'aixequin les rodilles. Va, va, va. A l'any 2008 es deixa el concepte de trobada per anomenar-les jornades i fer-se més grans. Neixen les jornades de lletres ebrenques, augmenten les taules temàtiques dedicades a la presència de la dona, a la literatura o del fenomen de la literatura ebrenca, per exemple, més moments musicals amb
Jesús Fuster, i recitar les diverses amb la presència d'altres, de Glòria Pam 2, que deu estar per aquí també, Glòria. Glòria. Ja que dic que Glòria és una de les còmplices habituals de les jornades. Aquell any va tenir també, va venir la Vanessa Adell. La tenim, la Vanessa? Ha vingut? Estava Samana. Que va conduir una taula redona de les que esperen aquell any. 2009, mira el que anem a dir, 2009, aquell any les jornades van comptar amb la presència, per exemple, de Miquel de Tartec, Premis de Narrativa Curta de la Tamposta 2013, o Sintarassa, o uns altres constants de les jornades, com Colla Baix, Júnior de Cabo Trigo, o el remerador Tomàs Camacho, o Mare Lluitat Margalet. Tamposta. Doncs un aplaudiment, home. Bueno, en el 2010, ei. Però arriba, 2010. Ei. Digue'm. Ja vas. Ara m'he tocat. Ara m'he tocat. El 2010 fou el primer any de la hiperactivitat que ha caracteritzat les jornades en els darrers anys. Vinga, siguem sincers. Portem uns anys que la senyora Joana ens fa anar esbufegant totes les jornades amb la gent apretada que ens proposa. Com a exemple, avui. I ara m'he perdut. Gràcies, Joan, eh? Vosaltres sabeu de què parlo. No sé, mireu, no, tranquils, que Joana no ens escolta. Aquell 2010 va haver més activitat que mai. I el ritme des de llavors no ha baixat. Taules rodones de temàtiques diverses, música, esmorzar, sopars, i el primer premi del mèrit de les lletres ebrenques. El primer fou Albert Pujol, que m'ha anomenat abans. Un fort aplaudiment, que hem fet aquí. Aquell any, Anabel va conduir la taula de novel·la històrica, també va participar Maria Josep Altadí i Pilar Elena, així com Màrius López, Núria Gómez, Baltasar Casanova, Àlex Ramos i Cinta Montañés. La tenim per llegir. L'amic Miquel Esteve, el tenim per aquí, Miquel Esteve? No ha vingut tampoc. Vaja, jo que li volia fer una pregunta que fa 5 anys. Tenim dubtes. La marxa aquella del llibre, el que s'ha de dir, sí. Que ens té transversat allò, eh? Jo que l'amic se'n somio, tot allò, eh? Jo també. Somies també? Sí, perquè és que d'on és que no... No expliques que ens somies, no ho expliques, tot això, eh? No, no, els somnis que tinc, no, saps? No, llàstima que no estigui aquí, perquè no. Sempre un parell de preguntes. I tant, però vamos, escolta, Joana, te queda tu per preguntar-li, què et portes? Ja passaré la llista, Joana. Sí. Molt bé. Doncs home, continua, hi havia si vols ara. Jo a mi, fotem el 2011, no? Sí, sí. Esclarem el 2010, calla. Ja l'estim. Ja el veieu des d'aquí. Que interessant. Passen moltes coses, ho has dit, tant. I tant, moltes. I no em vaig arreglar, eh, la línia. No, Joana? Una marxa, una marxa. Mira la sola, mira. Està tot bé, doncs. Este és constant, no constantíssim. Ah, mira, se diu que aquí davant. Ah, que ja, coña, ja. Quan veieu alguna foto de Pixi, ja ho dieu. S'ha enganxat. Sí? Però bé? No ho dic jo. De moment no em veig cap de Pixi. Mira, Miquel. Mira aquí. Miquel, m'ho fallat, Sí. Miquel, m'ho fallat. Havia d'arribar. Estic d'arribar. Sí. Després ho ha de
Dos i prou anys. Ja estem aquí. Les jornades del 2011 van ser unes jornades, com anem repetint, bastant atapeïdes, en les que el teatre va tenir un terreny gran, amb les activitats dedicades a Pep Xupet, per exemple, l'homenatge a Ricard Salvat, amb el quadre escènic Records de la nostra terra, en Terra Baixa, i la seva responsable, Estela Ferrer, que no sé si està, però si no està, un aplaudiment, també. Continuant el teatre que ja en crea, fa feia de l'Indo, però clar, també estàvem aquí, crea un desenllaç que atrava el misteri de qui va matar el senyor Mascarell, unes gotes de misteri per il·lustrar la taula dedicada a la novel·la negra, moderada per Núria de Santiago, un altre habitual sobre la roda de les jornades, com Jordi Montjoan, per exemple, que no sé si estan, però si estan o no estan, ho dic. Aquell any també, el 2011, vam poder comptar amb la presència de residents del Premata, com Carlos, Manolita, Inés, Fosanti, acompanyats de Soledad Ruiz. Un aplaudiment, no sé si ningú, no ningú, si no, ningú. Com dir, el 2011 va ser el primer any que crema participar a les jornades i, sincerament, jo crec que ara encara hi ha molta gent que no sap qui va matar el senyor Mascarell, també t'ho dic que jo crec que no em quedo tan aliat. No, jo crec que no. Te sona el senyor Mascarell, no? Sí. Però jo crec que no va matar l'Ita. Vols dir que aquell inspector no s'assemblava a mi? Clar, ara, a tu què vas? No, és a mi, que tinc espanta. Ah, això serà. Aquí a les jornades es van posar eròtiques pel primer cop, amb el recital eròtic, i el premi, almenys de les lletres eròtiques, fou per a la Francesca Lier, còmplice també amb la significació que ella va fer de la Canela 3 anys després. No sé si Francesca... Francesca està per aquí? Però si no està... També, vindrà, el Canela de Mar, el Canela de Mar. Els premis d'Òscar que no recullia. Jo crec que ens tenen temor. Però a més, 2.000 de baix, eh? Estàs amb un de sac? 2.000 de baix. Aquest any no el prenc, eh? Jo no parlo. Vale. Aquell any vam tenir unes jornades ben variades. Per començar, les entrevistes radiofòniques amb la col·laboració de Manel Ramon. Se li va prestar atenció al conte, ja sigui infantil com adult. Van comptar amb la participació de les germanes Bessolí, el Pallasso Muñato, Jesús Serrano, Mari Carmen Reverté, Dani Ballester i Rafael Aron. Van gaudir de Núria de Santiago com a moderadora un cop més i Santi Ballester ens va oferir el curtmetratge d'homenatge a Sebastià Joan Armó. Un bon aplaudiment per tots ells i per favor. Aquell any, la nota musical es la va oferir la banda jove de la fila, amb un passeig per la música llatina. Aprofitant la taula rodona, dedicada al conte per adults, Crea va presentar l'adaptació lliure del columnista del nostre amic, Josep Igual. Aquí el tenim. Que tenim molt mimat, sents la música que sona, no? Sí. La sents, no? Vale, no, t'ho dic perquè hi ha cariño, eh? Hi ha cariño. Te passaria a mi cosa que mos ho agraïguessis, però ja mos ho diràs després, no patisques, ja m'ho diràs després. Vols sí? Aquí tinc el micro. Sí, però què passa a mi, que mos agraïsque, eh? Va, hem de parlar de nada. Sí. Funciona, funciona? No ho sé, trobo que no. Ai, trobo que no. Aquí, el que no està a la fila, a veure si està a la fila, no està a la fila. Sí que està a la fila. Són allò de botó, diuen que ara sí. Tenen botó, Pere. Tenen botó? Sí. Com la camisa. Com la camisa. Ah, sí. Diré. Home, és que parlar d'esquena al públic és una miqueta... No? No, nerviós abans parlàvem tots. Molt bé. Bueno, i què? Sigue sincer, ara que ningú ens escolta. Com te apareix l'adaptació de Crea? Agafa. Ell tenia que sortir de protagonista. Sí, correcte, i va sortir de protagonista. És el que diria que tenia mimat. Va fer de protagonista... I tant. Home, des de fill és perquè qualsevol... A la jornada no se li pot dir que no i... Jo sé que... No, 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 no. I aquell any, el premi de les lletres ebrenques fou per un altre dels clàssics col·laboradors i que ara fa un moment està aquí davant. Emigri Subirats, però no està, Emigri. Que no s'ha de parlar.
2013 ja tenim aquí 2013. Les jornades del 2013 van venir carregat de taules rodones, però moltes, eh? A joves autors, a llibres col·lectius, a llibres de gastronomia, a escriptors de no ficció, amb la presència i col·laboració de Núria Añó, de Maite Figrat, de Julià Iriarte o Cinta Montañés. Així que aplaudiment, perquè crec que tinguin una dona. També va estar, presentant en exclusiva mundial, que m'agradaria dir precisar això, exclusiva mundial, un trosset d'homes que encara no havíem escenat, vam fer el trosset de Ramon. Vam oferir un bonic homenatge a Mari Jordà i el Premi Mèrit de les Lletres de Rei, que és per a l'amic Jesús Ibau, que està per aquí també, que ho heu vist. Molt bé, que t'han acordat. Té por de molt, potser? Sí, no ho sé. Clar, és que ho existe bé. Sí, bueno, és que com la gent vol en marxa, doncs hem de fer una marxa, no? Ah, jo li dic, mira, per aquí n'hi ha una aixecada. Jo li dic, no sé si és que voldrà preguntar o... Vols preguntar-ho? Jo vols preguntar alguna cosa? Ah, estàs mirant la... Santa Burrín! No sé, el Burrín. El Burrín, ja? Sí, perquè estava mirant cap a dalt i ja... No, no sé d'un any, això s'acaba. No sé d'un any? El 2014? Ja està fet. A veure, a veure. Què passa ara? Mira, mira-ho. Te reconeix? Estàs més jove, eh? Ara se m'ho diu. Ai, mira, mira, mira. Ui, que guapos. Guapos, com diria? No sé, no sé qui diria. No sé qui sóc. Ah, les cuixes estan ben fetes, eh? Sí. Les camises lluïn. Però és que el taló fa molt, eh? Sí, sí, sí. Això ho veig per allò. Sí, sí. Perquè la can conica. Bueno, quines coses. I que ara no tenen tot per aquesta gent, eh? Sí, sí. Joana té un ganxo, té un ganxo, no? Deixa de veure. 2014, company. Ah, ja ja s'acaba això, eh? Ah, i arribem al darrer. A l'últim. L'any passat, 2014, un any que malgrat els difícils moments econòmics que estem vivint, la senyora Joana Serret no va baixar el llistó. No, senyor, no. Aquell any vam poder gaudir d'un homenatge sentit a Gerard Vergés, amb Riu de Sot. Un fort aplaudiment, Carles i Palau. A Gerard Vergés. I també els moments musicals de Jesús Fuster. Aquell any va tenir un pes rellevant el dibuix i la il·lustració amb una taula amb Aleix Cor, Jaume Molla i Crea. Van presentar el curs 20, el darrer curs que hem fet i amb certs aires de còmic. Altres participants vinculats al món gràfic com Montlluc, Maria José de Ginovar, Hernán Enac o Núria Ibany. I els seus contes al voltant de l'enorme valor que tenim al territori explicat al més petit petites. Una genital de raïnis molt atrevida. S'està acabant millor. Núria és una de les persones. Sí. Núria. Que fes la tortura, Núria. Ara fes la tortura. La gent no es volia ni aixecar, pobre. No, per això, no? Ja, per fer una mica dels nassos, perquè... Sí. Núria és dels últims contes. Sí. I jo, que s'estic llegant, no? Sí. Té, parla. A veure... Com que no? Ara de que no va parlar, era una escriptora que no va parlar. Això s'ha vist alguna vegada. Doncs dona un paper i un mòbil. Sí, molt, també, claro. Bé, què trobes? Què és el que va motivar a fer estos contes tan agradables i que està arribant tant al cor dels xiquets? Menja-te'l, menja-te'l. Vull anar a la terra i, donant les circumstàncies que estic fora del Montsià, la nostalgia, no? Com has sortit després de 20 anys allà, ja tenia uns xiquets menuts, doncs el fet que ells coneguen com és la terra de sa mare, perquè és com som, i m'ha fet gràcia, perquè... I els xiquets una mica més grans, també, eh? Sí, sí, és que és el que tenen de guapa, són part de les equipes. Molt bé. Perquè els menuts aprenen, els grans recorden. Molt bé. Per això m'ho he dit.
I tant. Jo te'ls puc assegurar, jo. Moltíssimes gràcies. Vinga, un bon aplaudiment. L'any passat va comptar amb la participació de Manel Oller, de Ricardo Lampugnani, de Sílvia Mañans o de Fausto Ros. Bravo i un fort aplaudiment, tot que no sé si estan per aquí tampoc. ¿Argentino? ¡Claro! ¡Venga! ¡Hace boludo! ¿Qué hace boludo? ¿Qué hace boludo? Ah, no, no sé lo que hace boludo. ¿Boludear? ¡Ah! ¡Boludear! ¿Y cómo lo dice? No sé, acá, eso es boludo. Porque no es aquello de cuyo luz. Mira, es muy fácil. Si vos por la gente te dice, ¿qué haces, boludo? Sí, sí. Está insultado. No está. No lo veo. No lo veo. No, ahora, si te dicen, ¿qué haces, boludo? Ah. Es porque es un amigo. Son amigos. Muy bien. Vale. ¿Y si me llamas pelotudo? Te estoy puteando. Ay, vale. No, no me llamas pelotudo, ¿eh? No me llamas. Javier, i tu, no vols preguntar res? Jo és que no tinc dubtes. Ara mateix no tinc cap dubte. No. No sé. Ah. Ara no tens un dubte? Sí, és que... T'ha arribat a la font, eh? Sí, però amb l'altre. Molt bé. I... A veure, sí que està, no? Sí, que està. Sí, sí que està, molt bé. Sí. I es va entregar el Premi Mèrit de les Lletres Ebrenques a una persona que no és escriptora, però de llibres se n'haurà llegit, de llibres n'haurà tocat, de llibres n'haurà venut, amb tots nosaltres, la Clara de la Rabina. Molt bé, la Clara. Ei. No la faig parlar. Però després no t'ho faré a mi, també? Ah, no ho sé, perquè com tu no tens dubte. No, després jo no tinc dubte. Tu no tens dubte? No, no, no. Queda clar, no? Queda clar, queda clar. Toma. Toma ja. Toma ja. Doncs, senyores i senyors, aquest han estat els 10 anys de jornades i crea encantats d'haver-ne format part. I és que crea que aquest any també és el nostre. Sí. Som la nostra miqueta, sí. No fem 10 anys, no. Però ne fem 5. Sí. Eh? I ara, pues, volem fer una presentació, no? Sí. I volem fer-ho. Sí, a l'oportuno. A l'oportuno, sí. Va, fem a l'oportuno, espera. Fem a l'oportuno, sí. Sí. Estàs concentrat, Pere? Sí, jo estic concentrat. Vinga, som-hi. No, es que estaría con el teléfono. Yo bajo. Y con el cerrado, ¿eh? Y con el cerrado, ¿eh? Es muy directo. Sí, sí. ¿Sí? Sí. ¿Cómo tenemos acá? Tira, tira, tira. Yeah.
un aniversari, jo vam dir jornades, nosaltres fem 5 anys, i quan fem 5 anys, doncs avui també és l'error fer un automiratge, som així. Tots els dies, som temps d'estar. Sí. Però ens estimem molt. Va. I hem fet un curtmetratge per celebrar l'aniversari dels 5 anys. Sí? Sí, a part de Sant Marrec, també hem fet un curt. Ah, sí? I veus que no surti, que és negre. Si diu Corderos, i ho volem presentar. Per tant, si us sembla, esperem que vagi una cosa tècnica i enxufe. Corderos, el que pretén és un homenatge als 5 anys de CREA, però també hem volgut enllaçar els 120 anys del cinema. Ja està, que ja anava. Doncs esperem que us agrada. Esperem que us hagi agradat. Estos són 5 anys de CREA. Per què 5 anys de CREA? Bueno, a tota la gent que ha sortit, a la gent que alguna vegada ha col·laborat en altres, que això és una forma també d'agrair que en algun moment us hagin ajudat en aquests 5 anys, però nosaltres en els tècnics també. I la que vos ha ajudat molt durant aquests 5 anys, que la considerem màgic manager, per anar a la nostra manager real, que és la senyora que us creia, jo crec que no existiria ni que sigui, no és confiança, és la senyora de Dona Serret, i jo trobo que mereix, doncs, el tot, com ho tinguéssim. Gràcies.